Bona tarda! Bona tarda, benvinguts a la segona part del vídeo de Tor. Ara sí que hem arribat a dalt, fa molt de vent, però tenim unes vistes espectaculars. Tots aquests, no n'hi ha cap que sigui la pica, però els pics de la Vall Ferrera, el Monteixo i cap allà, al fons, està la Neto també. Anem a veure la Vall de Tor, a veure si es veu des d'aquí, en principi sí. Sí, mireu, aquest és el Roc de Llumaneres, amb el Pla de Llumaneres aquí sota, que és on m'he trobat a l'amo de Tor, al Barbas. Hem pujat per allà, per la pista del Palanca, i ara tocarà tornar a baixar fins al Pla de Llumaneres per arribar fins allà baix, que és el pla que té un nom, són les bordes de Sansa, i allà és on dormirem, a la cova de Sansa. Bé, breu però intensa visita a Andorra, ja la segona d'aquest any. Una de les primeres preguntes que hom es fa quan comença a conèixer la història de Tor és per què Tor? Per què aquesta vall va passar això i no a qualsevol altra vall del Pallars? Que en deuen haver-hi moltes, no? Doncs bé, no és així. Si un agafa un mapa i mira, al Pallars hi trobem molt poques valls que connecten amb Andorra. La primera, la més al sud, és Os de Civís. Os de Civís té una frontera amb Andorra, té una carretera asfaltada que va fins allà, a uns 1.300 metres. És bastant manejable, no has de pujar fins als 2.300, com aquí. Però, degut a l'orografia d'Os de Civís, no és practicable fer una carretera des d'Os de Civís fins a una carretera principal que connecti amb el Pallars, perquè està molt lluny, és un terreny molt muntanyós. Tot el contrari que Tor, que és la següent vall, i, com hem pogut veure, connecta molt fàcilment amb la carretera de la Vall Ferrera amb una pista d'11 quilòmetres. La següent vall ja seria la zona del Pla d'en Boet i el Port de Ballau, que per qui conegui la Transpirinenca doncs sap perfectament que amb el Port de Ballau és inviable construir una carretera. I per què no s'ha fet aquesta carretera? És una altra pregunta que es ve a la ment, no? Perquè la Generalitat la volia fer al seu dia. Diversos consellers van venir aquí, als anys 90 especialment, per intentar fer aquesta connexió amb Andorra, que li interessa tenir una altra connexió oberta amb Espanya perquè la del sud, la de la Seu d'Urgell, molts cops està col·lapsada. Doncs no es va fer perquè els veïns de Tor no van voler. Ells van boicotejar i bloquejar tots els intents de carretera. No perquè de cop i volta els veïns de Tor fossin molt ecologistes, sinó perquè tenien aquesta paranoia de que els hi volien robar la muntanya. Cada vegada que hi havia un intent d'un polític aquí fer alguna cosa, venien i el fotien fora a patades. De fet, quan van obrir la carretera del Coll de Cabús per part d'Andorra, van fer un sopar, un dinar aquí entre els polítics d'Andorra i els polítics catalans i va venir el Palanca amb una escopeta i va començar a fotre trets a l'aire. Crec que la història era així, no ho sé. Però bueno, en fi, ara ja, amb la declaració d'aquesta zona com a parc natural de l'Alt Pirineu, doncs crec que ja potser no és interès de ningú que hi hagi una gran carretera aquí, no? Està bé tenir i mantenir aquesta zona ben verda i ben verge. Males notícies, jo m'esperava trobar de baixada un altre cop en Barbas, però què ha fet en Barbas? En Barbas ha aparcat aquí el Land Rover, quan he pujat és on me l'he trobat, i després ha pujat fins a més a dalt i ha anat a buscar el camió de bombers aquest. Aquest camió ja no és propietat dels bombers, suposo que el va comprar de segona mà o no ho sé, però l'ha baixat fins aquí on tenia aparcat el cotxe i se n'ha anat. Una llàstima. Però bueno, és que, no sé, em sembla impressionant, increïble, que hi hagi un camió de bombers amb cadenes a Tor i que el faci servir un home així, entre cometes, perquè li doni la gana, i a més està denunciat pels Mossos i tal.
La pista de Sansa és més ombrívola i és una altra història, eh? Hi ha un tou de neu i no passa cap cotxe. No hi ha roderes per res. Anava a gravar a l'arribar a baix, però mireu, crec que allò d'allà és un grup de cérvols, perquè a la que hem fet contacte visual han començat a córrer una mica. No ho sé, no ho tinc clar, eh? Ara quan arriba ja ho veurem. Allà és, crec, on dormiré, refugi cova d'en Sansa. I d'allà dalt, són les bordes de Sansa, crec, o unes ruïnes d'una església. Després us expliqueu què és. Efectivament eren cabirols, han marxat ara corrents. Tan bon punt m'han vist. Ostres, quin paisatge més espectacular, quin paratge. Potser no ho veureu bé per el tema de la posta de sol, però mireu, mireu. Petit room tour pel refugi. Ens rep amb la inscripció Cova d'en J. Muntaner, d'en Josep Muntaner. I a la porta hi fica Sansa. És un lloc, la veritat és que molt particular. Jo no havia vist mai cap refugi així, amb el terra d'aquesta manera, aquests troncs aquí com a banc, aquesta llar de foc i en aquesta forma de cova que està com entrat a dintre la terra. Recordo que vaig venir una vegada i no recordava que tenia aquesta obertura per la qual entrarà, bueno, i aquesta, entrarà ben aquesta nit i, ostres, potser fa una mica de fred, Ai, ai, ai. Però bé, jo crec que ens protegirà bastant. Aquí hi ha una inscripció que s'hi pot llegir. Aquesta cova és fruit de moltes mans per damunt de totes les de Déu. Si us plau, respecteu-la. A Tor hi ha moltes històries. Una de les més curioses i impactants és el tema dels hippies. Aquí, abans de que morís Sansa, suposo que després també, s'hi reunien gent que li deien els hippies. Eren gent estrafolària que no sabien què fer a la vida, hi havia fustius a la justícia, hi havia drogadictes que volien desintoxicar-se, i venien aquí. I en Sansa, que volia tenir el foc encès tot l'any, els convidà a passar i els deia que es fiquessin per aquí i per les bordes aquelles que hi ha, que heu vist que és una casa destruïda. Va haver-hi un amb el qual va ser el primer, va fer molta amistat, ara no em sortirà el nom, el tenia present, però just ara s'ha manat. Amb aquest van fer molta amistat amb el Sansa, sempre anaven junts, i entre els dos van construir aquest refugi. Crec que aquesta és la història, i aquí s'hi quedava ell, s'hi quedava l'amic d'en Sansa. Tenia un espai més o menys privilegiat comparat amb els altres hippies, que estava una barraca més a dalt, que bé, apenas tenia un sostre. Tenim unes olives, que no em menjaria ni borratxo. Una mica d'ampolles mig buides. Tenim un plat de llenties que fica, a veure, consumir preferentemente antes de 2027. Ostres, us la menjaríeu? Una llauna que trobéssiu a un lloc així? Digueu-me als comentaris. Últims rajos de sol a la muntanya de Tor i em començo a preparar per una nit que s'espera freda. Freda, sí.
Aquí dormiré. Serà un lloc bastant precari, però si heu vist la meva sèrie de la Transpirinenca sabreu que he dormit a llocs bastants pitjors. Carxofes. Una mica així al vapor. Ja està. I ara un parell de talls de porc ben bons. Una mica de proteïna. Vaya sopar. Un puñado de dólares. Yo me vendo, o el otro, ellos sí que se venden. Ellos sí que se sirven. Y de 4 payasos se sirven. Te romperé las costillas, yo sí que te las romperé las costillas. Aquí Van buscar un cap de turco. El cap de turco pues va ser Merli Pingo Esa Gómez bestia. i José Monguita. França, que ja des de que va néixer, ell diu que el poble de Tor seu. Això és notori, ho sap tota la gent del d'això. Ell, aquest home, es va posar això al cap i, a més, ho va aconseguir, però com que tampoc era espavilat, ell mateix va buscar l'amor. Bon dia. Una bona gebrada. Aquesta nit, que podem veure, està tot gebrat. Com podeu veure, vaig deixar la meva bossa del menjar fora del refugi perquè no vingués cap animal curiós i sí, tenia gebre per sobre. Bé, veieu aquests cavalls? Torna a sortir a les notícies ara fa poques setmanes o pocs mesos perquè una associació animalista va denunciar que hi havia uns cavalls sense amo pul·lulant per la muntanya de Tor, que no estaven cuidats ni res. Jo no sé si eren aquests, però pot ser que sí, perquè la veritat és que no sé. Se'ls veu molt abandonats i només són 3. Allò d'allà són el que us vaig comentar ahir de les bordes de Sansa, que té un altre nom en realitat. Crec que són les bordes de Playà o alguna cosa així. Crec que tocarà posar-se els crampons perquè això ja no és un gel o una neu tova com ahir, això ja rellisca. A veure, mentre pas per sobre la neu encara, però si trepitges una mica de gel rellisca moltíssim. Bueno, intento aguantar una estona si és en pla i si no me'ls fico. Passant la intersecció de les dues pistes, a punt d'arribar un altre cop a Tor, encara de dormit. Bé, no ha sigut una mala nit, la veritat. No ha fet tant de fred. Com moltes nits a la muntanya, doncs he anat dormint a batzegades, no? No he dormit molt seguit. Però bé, més o menys em sento prou descansat. He dormit amb els taps, per tant no he sentit res, no sé si hi ha hagut cap animal fora del refugi aquesta nit, però bé, no m'han molestat, nit tranquil·la.
Hola! Què tal? Veus, aquí la carretera no té que passar per allà plana i allà a la curva un viaducte. Llavors té que passar el tren i el metro, i llavors serà la família. Que jo vaig treballar. L'altura de la neu és més o menys així, i un cop arribat a dalt, sí que hi ha com una muntanya, la barrera està tancada, i hi ha una muntanya que sobrepassa la barrera bastant. És a dir, bastant inviable de moment. Potser aquesta setmana es comença a fondre, però... No, és que ja tinc que Encara agafar una el mica- camió ni amunt. I al coll de Cabús no hi havia ningú. Això sí, la carretera, la pista d'Andorra, Neta. asfaltada està completament neta, sí. Estava neta. Vale, pues ara tinc que anar allà, pam, i obrir aquella barrera, aquell forat, i arrencar la barrera i que desapareixi. Fora barreres. Ah, no la va posar vostè? No em va dir que la No, havia no, que la no. baix l'havia obert vostè? No, Avui estava tancada. No, la de baix ja vaig obrir, però aquella barrera han posat les tontes del poble. Ah, Jo havia passat el val, 24F, no 23F, no el 24, a 7 del matí, per aquí, febrer, acompanyant bascos, a peu amb neu fins aquí. El que feies tu ahir, Sí. però acompanyant bascos. Aquí feien el pastor Eren excursionista. escapats, Ah, sí? Home, clar. Ostres. i jo amb mi espatlla maldita, Hòstia. tejero, Sí. tejero. Ahir vaig dormir a la cova de Josep Montaner, aquella espècie Sí. de refugi d'allà. Vaig dormir Sí. allà, aquesta nit dormir allà. I, bueno, bastant tranquil. Allò és un punt màgic. Home, és molt maco. No té ximenea. Llavors la gent fa un pudor de fum, i si vas Ja, pudor de ja. fum, l'osso no se No, menja. i després has de rentar tota la roba i... No, que l'os no se menja. Tens que fer pudor de fum. Si a l'os no li agrada... Com que l'os? Ja està ple d'ossos, això d'aquí. Què dius? I van engegar d'Eslovènia. Jo vaig veure unes petjades molt grans que vaig dir, de què serà això? Sí. Els No pot dos, ser. doncs, volta Hòstia. per allí. Ostres, Tens que fer pudor de fum. ostres. Si no, Llavors, jo faig pudor sempre de gasoll, no cinc. I no se'n menja. puc fer una pregunta? Vostè qui creu que va matar a Sansa? No, jo no crec, no hi era. Però té alguna idea, alguna sospita? Home, tu consulta les lluites. Les bruixes. Agafes un tarot, i el tarot, tu preguntes, Pepe, qui t'ha matat? I ja que remenava els rostos dos, I no el van matar aquí, el van matar abans i el van posar mort. Això diuen. Doncs aquí estic, al porxo de Casa Sisqueta, amb la remor de fons del Noguera de Tor. La història de Tor és fascinant, però sí que és veritat que 30 anys més tard ja la gent de Tor se'n vol oblidar. Molts estan morts i els que estan vius no en volen saber res. Ja ha sortit una sentència en ferm d'un tribunal amb el tema aquest de la muntanya de Tor i ha decidit que tots els veïns de Tor, encara que no visquin a Tor, són propietaris de la muntanya. Així que sembla que l'harmonia torna a Tor. Ara s'omplirà això de curiosos turistes. Jo us demano que si veniu, que segur que veniu molts, ho feu amb respecte i sobretot us demano que si veniu, vingueu com jo, a peu. Perquè si veniu en cotxe ho col·lapsareu i a més destrossareu la pista, especialment si voleu pujar fins al coll de Cabús, que no us ho recomano. Per molt que tingueu un cotxe alt, etc., no us ho recomano. I a més és una excursió molt bonica, fins a Tor i fins al coll de Cabús, per tant, feu-la caminant, que ho passareu bé. Toca anar tornant cap a casa, així que em vaig acomiadant de tots vosaltres. Bé, no, en realitat encara no. Encara queda una cosa per fer. Queda una cosa per fer.